Fa uns anys hi havia un equip femení. Nosaltres tenim un conveni amb el Club Deportiu La Cava, que és un club d'aquí del poble, i hi havia el futbol femení, que va arribar a competir a la primera divisió femenina a Catalunya, a Futbol 11, i bueno, competíem a Tarragona, a Barcelona, molta distància des d'aquí, i per moltes causes va desaparèixer. I en tres anys hem intentat lluitar molt per a tornar-lo a tindre, i no buscàvem moltes idees per a poder fer l'equip i no en sortia de cap manera. I la idea més que ens ha sortit és fer un equip de nenes, fer un projecte nou, començar de zero amb nenes de 12, 13, 14, 15 anys, i és un projecte no a curt termini, sinó a llarg termini. La nostra filosofia al futbol femení és igual tant com per a nens com per a nenes. Aquí a l'Escola Delta treballem quatre objectius bàsics cada setmana: tècnics, tàctics, físics i valors. Els valors són els que ens diferencien i ho intentem diferenciar-nos a la resta d'equips. Cada setmana treballem un valor diferent, on els treballem els entrenaments i també el duem a terme el partit. I això és el que ens diferencia dels altres clubs. La campanya Orgullosa ens ajuda amb algunes petites subvencions, com és la primera fitxa a les noves jugadores. Hi ha un descompte al preu de la mutualitat, i també amb els desplaçaments que rebrem a final de temporada. El nostre repte de futur per al equip femení és, com hem dit abans, a llarg termini, perquè les nenes són molt petites a dia d'avui, i la nostra intenció és poder créixer i futbolísticament amb aquestes nenes i poder arribar a ser un equip sènior i també crear noves categories, ja que les Terres de l'Ebre no, actualment no estan, però poder competir a cadet juvenil, si és possible, a Tarragona o fora d'aquí. Pues ho trobo molt bé, perquè antes potser eren més poques i ara al ser-ne més cada dia la gent s'anima, i si hi ha una campanya així, pues potser cada dia ne podem ser més. I estar més orgullós del que podem anar fent cada dia i anar millorant. Gràcies a la campanya Orgullosa som més xiquetes, se pot competir molts més equips, i estem molt orgulloses perquè cada vegada podem fer més partits gràcies a la campanya Orgullosa, que fa que hi haguen moltes més persones.